Aquest matí, Protecció Civil ha fet el simulacre de l'enviament de l'alerta d'emergència a l'àrea de Barcelona. Un cop ha finalitzat el simulacre han pogut comprovar que l'alerta ha sonat en el 85% dels dispositius mòbils que hi havia a la zona. Una xifra que la podem traslladar també al Vallès Oriental, quan a les 10 del matí la majoria dels mòbils han rebut l'avís. Tot i que tothom estava avisat del simulacre de prova d'alertes de Protecció Civil d'avui, quan els mòbils han començat a sonar de forma estrident, han agafat a molts desprevinguts. Com aquests ciutadans que estaven a les terrasses de la Rambla i els seus dispositius s'han activat alhora. De golpe y porrazo se ha puesto la alerta de la alarma que ha empezado a sonar. Yo para mí bien, o sea, yo creo que estemos informados y que nos den opción de que si pasa alguna catástrofe nos avisen de alguna manera, para mí bien. Muy bien. Bueno, ha sonat aquesta alerta en el mòbil, que ja ho sabia perquè ho havia vist a la televisió i, bueno, bé, sí, ha funcionat. Per sorpresa, també han rebut el missatge els que estaven treballant en aquell moment, com en aquesta agència de viatges de Montmeló. Porto el mòbil de la feina i el mòbil personal i han sigut instantànios, o sigui, ha sigut ràpid i bé, ha sigut una pitada llarga i després he tingut que donar a acceptar per saber que estàvem a l'hora. Jo, per mi, tot el que sigui avisar coses que poden passar per prevenir coses i riscos, per mi és perfecte. Tot el que sigui millorar és genial. L'alerta ha sonat a les 10 en punt del matí als mòbils de totes aquelles persones que estaven al Vallès Oriental en aquell moment, ja que aquest sistema d'avisos funciona a través de les antenes de telefonia mòbil. Pues vengo en el tren de Montcada y me ha sonado y no paraba y entonces dice una chica, dale a aceptar, digo, menos mal, si no estoy con la alarma aún. Protecció Civil de Mollet ha instal·lat una carpa al centre de la ciutat per resoldre possibles dubtes relacionats amb el funcionament d'aquest simulacre d'alerta als mòbils. ¿Qué ha pasado? Porque me ha saltado la alarma y no hay un Dios que lo pare. Y esto molesta como unas narices. Vaya. Y es que ni lo puedo parar ni nada. Finalment s'ha pogut desactivar l'alerta fent un reinici forçós del telèfon. No és el correcte perquè per alguna raó no s'ensenya la pantalla. Al no encendre la pantalla no podies arribar a donar-li a l'alerta rebuda. Els dispositius mòbils d'última generació tenen activada per defecte la recepció de les alertes. En el cas dels mòbils més antics, cal configurar-los per poder rebre-les. La Generalitat ha habilitat una enquesta perquè els ciutadans informin si han rebut o no el missatge. A falta, evidentment, d'aquestes enquestes que ara començarem a emplenar i a preguntar als ciutadans, doncs en principi sembla que la prova ha sigut satisfactòria. Si no li ha sonat o li ha sonat més d'un cop, o en qualsevol dels casos, emplenar l'enquesta, perquè potser si no ha sonat el que ha fallat ha sigut un operador en concret. Aquest sistema d'enviaments massius a telèfons mòbils es farà servir només en els casos d'emergència greu on Protecció Civil determini que cal donar instruccions a la població.